Mapa de Ball és un projecte que duem a terme conjuntament al Mercat de les Flors i la xarxa transversal a través dels nostres municipis membres, que l'objectiu que té és acostar el llenguatge de la dansa contemporània al públic jove, concretament a estudiants de secundària. Consistia com en que a les hores d'educació física, una hora a la setmana, venia com una profe a ensenyar-nos la coreo que farem avui per la tarda i també fèiem algunes altres activitats. Mapa de Ball consisteix en portar la coreografia d'un coreògraf, que en aquest cas és en Pere Faura, tot un projecte, una creació que ell ha pensat per adolescents, ens el transpassen a nosaltres, a les artistes, i llavors des d'aquí fem una formació amb els profes, amb el professorat del centre de secundària, i ho portem també a les aules. Ho fa amb grups classe, que no és només aquells alumnes que tenen ganes o ja tenen una inquietud per la dansa, sinó que l'objectiu és acostar-ho també a aquells joves que mai no s'ho han plantejat, que mai no han tingut interès per la dansa contemporània i ho descobreixen això a través d'una hora de classe d'horari lectiu normal. Doncs al llarg del curs treballem durant 3 mesos, que són unes 10 sessions aproximadament, i el que fem és anem a les aules directament, treballem amb una codocència, amb el professor o professora d'educació física o d'altres matèries. Llavors nosaltres els donem aquest suport amb el projecte perquè treballin l'expressió corporal i aprenguin a expressar-se mitjançant el moviment i la dansa. Cada divendres, fins avui, assajàvem tots els dies, practicàvem tots els balls, no sé, va ser molt divertit tot. I el resultat final es veu al Teatre Municipal de cada ciutat, en aquest cas de Figueres. No a tots els va agradar la idea del mapa de ball, però s'havia de fer. Al principi, molts d'aquests alumnes no volen ballar, no? Com que hi ha una resistència inicial gairebé sempre. És difícil en molts aspectes, perquè és acostar la dansa a gent que potser no vol ballar, i llavors hi ha tota aquesta feina de seduir i fer-los-hi descobrir. A més, és una edat molt complicada, perquè són adolescents, és una edat que la relació amb el propi cos és com a poc conflictiva, i no estan còmodes exposant-se ni dalt d'un escenari, però és un projecte, sempre diem que tot i ser complicat, té històries superboniques de darrere, de joves que es descobreixen, de joves que perden la vergonya. Llavors el que veiem d'evolució amb l'alumnat és que al llarg de les sessions comencen amb aquesta reticència, però després, a poc es van deixant anar i veiem que connecten una mica més amb el seu cos i amb els cos dels companys i les companyes. A mi no és que m'agradés tant aquesta idea, però amb el temps he agafat el ritme i m'ha començat a agradar. N'estic fermament convençuda. Jo que de petita també vaig practicar la dansa t'ajuda precisament a conèixer-te també i a saber com relacionar-te. Tots som molt conscients que el llenguatge i la comunicació són molt importants a l'hora d'establir diferents relacions personals i a l'hora de moure't per la vida. I la dansa t'ensenya aquesta comunicació que a vegades sembla que no li fem massa cas, però que és molt important, que és la comunicació no verbal. Ha sigut una experiència molt divertida i ho tornaria a fer. L'Empordà és un cas superbonic perquè en aquest cas Figueres, que és el soci de la xarxa transversal, que podria fer extensiu al projecte als instituts del seu municipi i prou, ha decidit exercir de capital de comarca i oferir aquest projecte als municipis de tota la comarca, de manera que és un resultat superpositiu perquè arriba a molts més joves. Ho recordaria tota la vida, perquè en aquest curs diré ostres, jo en segon vaig fer el mapa de ball. Això és un teatre professional. És un teatre que hi han passat grans noms del panorama artístic català i espanyol i, per tant, que puguin fer aquesta activitat amb un teatre professional per una capacitat de 1.000 persones amb totes les eines professionals que això significa, jo crec que per ells ha de ser un al·licient. Hem de fer que els equipaments culturals, que el teatre, sigui un espai amable en el que s'hi sentin còmodes i tinguin ganes de tornar a venir. Per la ciutat de Figueres suposa un orgull poder tenir una entitat com Agitart que ens ajuda a conèixer la dansa, a reconèixer, a gaudir-la i a disfrutar-la.